vitals, però concretament anem a parlar de la funció de relació. Abans de començar, fem un xicotet recordatori. Tots els éssers vius realitzen les 3 funcions vitals, que les he posat ací resumides. La primera de les funcions és la funció de nutrició, la funció que permet als éssers vius obtindre energia. Disculpeu. Ai, quieta. La segona de les funcions vitals és la funció de reproducció. Són tots els processos que permeten als éssers vius tindre descendència. I la tercera i última és la funció de relació i és la funció per la qual els éssers vius es relacionen entre si i amb el medi que els envolta. I esta és la que anem a estudiar en este punt. La funció de relació, per tant, permet als éssers vius percebre el que passa al seu voltant, en aquest cas, quan parlem dels éssers humans, el que passa al nostre voltant i respondre-hi a totes aquestes coses, a tots aquests estímuls que ens arriben. És a dir, que el nostre organisme capta estímuls externs, ja siga la llum, els olors, els sons, i reacciona davant d'aquests estímuls. Per exemple, jo noto gotes d'aigua que em cauen a la pell i aleshores pense que és una bona idea obrir el paraigües. El nostre cos també pot rebre estímuls interns, que són els estímuls que li arriben de l'interior del nostre propi cos. Per exemple, quan suem, el nostre organisme perd aigua, una aigua que ha de reposar, per dir-ho així. Aleshores nosaltres comencem a sentir set i pensem que és una bona idea beure aigua i pegar un bon trago. Això és perquè el nostre cos ha rebut un estímul intern de l'interior del nostre cos. En els dos casos, el nostre cos reacciona davant estímuls gràcies a la funció de relació. Parlem ara dels òrgans i aparells que intervenen en la funció de relació. Els primers que treballen dins de la funció de relació són els òrgans dels sentits. D'estos no anem a parlar molt perquè dels sentits, dels 5 sentits, haureu escoltat parlar ja moltes vegades. Els ulls, els oïts, el nas, la llengua, la pell. Els nostres sentits tenen uns receptors que capten aquests estímuls externs que venen que estan al nostre voltant i envien aquesta informació al sistema nerviós. El sistema nerviós és el que s'encarrega d'interpretar, ell tradueix i entén aquests estímuls que capten els sentits, elabora una resposta, és a dir, se li ocorre una solució i envia les ordres necessàries per a que aquesta resposta i aquesta solució se duga a terme. És a dir, que de tots els òrgans jo diria que el sistema nerviós és el listo de la quadrilla, perquè és el que entén aquesta informació que li arriben els estímuls, se li ocorre una resposta i ordena al cos que realitzi aquesta resposta. L'aparell locomotor és el que rep la resposta i mou els músculs fent els moviments que siguin necessaris per tal de fer cas o per tal de resoldre i reaccionar davant d'aquesta situació en la que ens trobem. En este vídeo anem a parlar només del sistema nerviós i de com funciona. I en un altre vídeo, en el següent vídeo, ja parlarem de l'aparell locomotor. El sistema nerviós està format per dues parts, el sistema nerviós central i el sistema nerviós perifèric. Els dos sistemes estan formats per un teixit nerviós, que evidentment està format per neurones. Les neurones ja sabem que són unes cèl·lules que se comuniquen entre si per transmetre aquesta informació que reben dels estímuls i també per transmetre les ordres de resposta que se li ocorren al sistema nerviós. D'ahir la importància
de crear eixes connexions neuronals amb totes eixes ramificacions que tenien les neurones, perquè si no tenim eixes connexions neuronals no podem enviar la informació ni cap al sistema nerviós, ni el sistema nerviós pot enviar la informació a l'aparell locomotor per a que responga. És com si nosaltres tinguérem un cable de la llum i el tallàrem, doncs l'electricitat ja no arribaria. Doncs ahí la importància de que se creen eixes connexions neuronals i de tindre una vida saludable per tal de, sobretot vosaltres ara que esteu en edat de crear connexions neuronals, que se creen les màximes connexions possibles. Parlem primer del sistema nerviós central. El sistema nerviós central està format per l'encèfal i per la mèdula espinal. Així els tenim en el dibuix. L'encèfal i la mèdula espinal, que és este filament que recorre part del nostre cos. El sistema nerviós central dir que constitueix el centre de control de l'organisme. És com si diguérem que és l'ordinador principal. Tot el que ocorre en el nostre organisme, tots els gestos que fem, totes les nostres reaccions, passen pel sistema nerviós central, que és el que decideix un poc les coses que fem i les que no. És tan important el sistema nerviós central que està protegit per ossos. En el cas de l'encèfal està protegit pel crani i la mèdula espinal està protegida per la columna vertebral. Anem a veure com funcionen aquestes dues parts. El sistema nerviós central, parlem primer de l'encèfal. Així tenim el dibuix d'un poc com seria l'encèfal d'un ésser humà. L'encèfal està format pel cervell, el cerebel i el tronc de l'encèfal, que seria tot este trosset d'ací. També se li diu bulb raquític o alguna cosa així. Però bueno, tronc de l'encèfal també mos va. El cervell, ja el conegam, rep i interpreta la informació que arriba dels estímuls. És el que elabora una resposta, controla tots els nostres actes conscients, és a dir, que nosaltres moltes vegades som conscients de les coses que fem, encara que a vegades ens interessa dir no, si jo no, quan diguem jo no he tocat la tablet, no, jo no ho he fet, no. Bueno, algo de consciència ahí sí que n'hi havia. El cervell ens permet aprendre, tindre memòria i també sentiments quan parlem de l'ésser humà, encara que sí que és veritat que alguns animals al llarg de l'experiència que tenim i algun documental que podem veure, sí que és veritat que alguns animals manifesten sentiments en algun moment de la seva vida, però diguem que el tema dels sentiments és una faceta que li correspon sobretot a l'ésser humà. Doncs tot això és el que fa el cervell: rebre i interpretar la informació, elaborar una resposta, rebre la informació, elaborar una resposta, controlar els nostres actes que són conscients, aprendre, tindre memòria i també sentiments. El cerebel, que és esta zona xicoteta d'ací, s'encarrega de controlar l'equilibri per a no caure-nos i coordinar els nostres moviments. Això no vol dir que en algun moment tropecem, podem caure, però que el normal és que el cervell s'encarregui de tot això. I per últim, el tronc de l'encèfal és el que regula la funció dels òrgans interns. S'encarrega de controlar tota la part de l'interior del nostre cos. Dins del sistema nerviós central ja hem dit que teníem l'encèfal i ara anem a veure la mèdula espinal. La mèdula espinal, com he dit abans, està protegida per la columna vertebral. La mèdula espinal connecta l'encèfal amb tots els nervis que pràcticament ocupen la totalitat del nostre cos. La mèdula espinal ordena les respostes involuntàries, és a dir, quan jo, per exemple, eixim al carrer i la llum del sol ens molesta, tanquem els ulls.
Això és una resposta involuntària. I això són les que no controlem, les que no som capaços de controlar. Però quan li apreteu a la tablet i feu alguna que no toca, ja sí que se pot controlar. La mèdula espinal, el seu paper sobretot és conduir la informació que va des dels nervis fins a l'encèfal i a l'inrevés. És la carretera per on va tota la informació fins a l'encèfal i de l'encèfal cap als nervis. Anem ara, per tant, a l'altra part del sistema nerviós, que és el sistema nerviós perifèric. El sistema nerviós perifèric està format per tots els nervis. Els nervis, com he dit, ocupen pràcticament tot el cos i a través dels nervis viatgen els impulsos nerviosos. Hi ha nervis que són més curts, hi ha nervis que són més llargs perquè la mèdula espinal acaba al final de la columna vertebral, però després hi ha nervis que baixen, per exemple, fins a la planta del peu. Doncs aquest nervi, per exemple, aquests nervis que van fins ahí són molt més llargs que els que poden recórrer el nostre braç. Els nervis tampoc són tots exactament igual. Hi ha nervis que duen la informació des dels òrgans dels sentits fins al sistema nerviós central, fins a l'encèfal. Altres porten les ordres del sistema nerviós central cap als músculs, és a dir, porten les respostes. I també hi ha uns altres nervis que són mixtes, perquè condueixen o bé la informació cap al sistema nerviós central o bé les respostes que van cap als músculs. Doncs fins ací el vídeo.